Josep Tapioles. D'un a tres dies. La setena marató de donació de sang es farà el 7, 8 i 9 de novembre, de 9 del matí a 8 de la tarda ininterrompudament. La campanya presenta una altra novetat. Es farà a les instal·lacions del Banc de Sang i Teixits. L'objectiu és oferir les màximes facilitats a la població i poder batre un rècord de participació, superant les 251 donacions aconseguides en l'edició anterior. La marató està organitzada pel Banc de Sang i compta amb la implicació de l'Ajuntament, la Mútua i l'Associació de Donants de Sang de la comarca. Els responsables volen mobilitzar la gent jove per assegurar el relleu generacional. El que volem aconseguir és el mateix, és que vinguin moltes persones, repescar totes aquelles persones que durant molt de temps no han sigut donants de sang i que vinguin ara de nou amb nosaltres i sobretot mobilitzar a la gent jove. Que donar sang és molt fàcil, que és un gest senzill, íntim, personal, però que té una gran transcendència humana, que no hi ha fronteres, que no hi ha discriminacions i que realment és aquest petit gest, aquest gest ràpid i fàcil, doncs pot contribuir a salvar moltes vides humanes. A més, des de dilluns 4 de novembre es podrà reservar hora per participar a la marató a través d'un web i les xarxes socials difondran l'esdeveniment. També es pot donar sense tenir cita prèvia. Els donants ja no hauran de sotmetre's a una punxada per comprovar el nivell d'hemoglobina. Es farà per primera vegada en una marató a través d'un pulsímetre. Durant les tres jornades participen associacions, entitats i escoles organitzant activitats paral·leles. Per dissabte s'han programat actuacions de cant coral, dansa o una cercavila de bastoners de Terrassa, per exemple. La majoria d'aquestes activitats es faran entre el passeig Comte de Garà i la plaça Vella. El refrigeri per a tots els donants el serviran els alumnes de l'Escola d'Hostaleria Torre Mossèn Homs. Entre els participants se sortejaran regals. El que ens ha dit Núria, teniu reserva de sang.